Molt bé, Mariano. Ja saps com funciona aquesta secció. Has de respondre amb un sí o un no i t'has de mullar. Comencem amb la primera pregunta. Estàs convençut al 100% que el Barça es classificarà per semifinals? Sí. En aquests moments està més en forma l'Atlètic que el Barça? No. És més equip l'Atlètic que el Real Madrid? Més equip. Sí. Creus que Luis Enrique està preocupat després de les derrotes a la Lliga? No. Els papers de Panamà han afectat el rendiment de Leo Messi? No. Molt bé, doncs fins aquí el sí o no. Un aplaudiment per la sinceritat del Mariano Angoy.